Vale, doncs a veure quan tu diguis comencem. Vale, doncs bon dia a tothom. Comencem, doncs, Pilar, quan vulguis. Vale, tenim dos plens convocats, un com a ple extraordinari de l'Ajuntament i l'altre que farem a continuació, que és el ple que actua com a Junta General Ordinària de la Societat Serveis de Cues de Montclús. En el primer cas, que és el de l'Ajuntament, el primer tema és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, que l'acta és del ple ordinari que van celebrar el 18 de gener de 2022. No sé si hi ha alguna esmena, alguna cosa a manifestar. Si no hi ha res, passem a votació. Albert Rovira? Sí, s'aprova. Anna Pou? Sí, s'aprova. Raül Herones? Sí, s'aprova. Joan Pasqual? Sí, s'aprova. Francesc Colell? Sí, s'aprova. Marc Jové? Sí. Sergi Montrabà? Sí, s'aprova. Sisplau, l'ordinador de l'Ajuntament es pot posar de manera que es vegi a tothom que forma part del ple? Perquè, si no, la gent que ens mira després en el ple no veu a les persones. Jo vaig demanar l'altre dia. Ara crec que sí. Jo el sento, jo identifico la veu del regidor, però... Ara sí. Ara sí que es veiem, doncs. Ara, perfecte, gràcies. Vale. El següent punt, que és ratificació de decret d'alcaldia 2021-131, dictat en data 20 de desembre de 2021, referent a l'aprovació del calendari fiscal del preu públic Servei d'Atenció Domiciliària Auxiliar de la Llar, exercici 2022. Se somet a ratificació d'aquest ple el decret d'alcaldia 2021-131, dictat en data 20 de desembre de 2021, referent a l'aprovació del calendari fiscal del preu públic del Servei d'Atenció Domiciliària Auxiliar de la Llar, per l'exercici 2022, el text del qual es transcriu a continuació. Atès que aquest Ajuntament en ple en sessió extraordinària celebrada en data 3 de desembre de 2021 va aprovar el calendari fiscal per l'exercici 2022, atès que en aquest calendari no es va incloure el preu públic pel Servei d'Atenció Domiciliària Auxiliar de la Llar, resol, primer, aprovar el calendari fiscal corresponent al preu públic pel Servei d'Atenció Domiciliària Auxiliar de la Llar, que es detalla tot seguit. Novembre de 2021, del 24 de desembre de 2021 a 5 de febrer de 2022. Data de domiciliació, el 3 de gener de 2022. Desembre de 2021, del 25 de gener del 2022 al 25 de març. Data de domiciliació, 1 de febrer. Gener del 2022, del 25 de febrer al 26 d'abril. Data de domiciliació, 1 de març. Febrer de 2022, del 25 de març al 26 de maig. Data de domiciliació, 1 d'abril. Març de 2022, del 22 d'abril al 23 de juny. Data de domiciliació, 2 de maig. Abril del 2022, 26 de maig a 26 de juliol. Data de domiciliació, 1 de juny del 2022. Maig de 2022, 23 de juny al 26 d'agost. Data de domiciliació, 1 de juliol del 2022. Juny de 2022, del 26 de juliol al 27 de setembre. Data de domiciliació, 1 d'agost. Juliol del 2022, del 26 d'agost al 26 d'octubre. Data de domiciliació, 1 de setembre. Agost del 2022, del 23 de setembre al 25 de novembre. 25 de novembre. Data de domiciliació, del 3 d'octubre. Setembre del 2022, del 21 d'octubre al 23 de desembre. Data de domiciliació, 2 de novembre. Octubre del 2022, del 25 de novembre al 26 de gener del 2023. Data de domiciliació, 1 de desembre de 2022. I novembre 2022, del 23 de desembre, del 22 al 24 de febrer del 2023. Data de domiciliació, el 2 de gener de 2023. Segon, sotmetre aquesta resolució a ratificació del ple la propera sessió que celebri. Tercer, comunica aquesta resolució a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona als efectes oportuns. Val, hi ha alguna cosa o si no passem a la votació? Doncs passem a la votació, Pilar. No? Albert Rovira? Sí, s'aprova. Anna Pou? Sí, s'aprova. Raül Herones? Sí, s'aprova. Joan Pasqual? Sí, s'aprova. Francesc Colell? Francesc Colell? Sí, s'aprova. Val, val, ara sí. Marc Jové? Sí. Sergi Montrabà? Sí, s'aprova. Molt bé. Doncs el següent punt
Aprovació, aplicació, augment, retribucions 2022 d'acord amb la llei 11/2020 de 21 de pressupostos generals de l'Estat. Atès que el passat 29 de desembre de 2021 es va publicar la llei 22/2021, hi ha un error en el títol, és la llei 22/2021 de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2022, establint en el seu article 19.2 un increment de retribucions que no pot ser superior al 2% respecte de les vigents a 31 de desembre de 2021, es proposa al ple prendre els següents acords. Primer, incrementar tots els conceptes salarials de tot el personal d'aquest Ajuntament en un 2% respecte a les vigents a 31 de desembre de 2021. Segon, comunicar aquest acord al Departament de Recursos Humans de la Diputació de Barcelona. Algun aclariment o passem a votació? Va, no. Doncs Albert Rovira? Sí, s'aprova. Anna Pou? Sí, s'aprova. Raül Herones? Sí, s'aprova. Joan Pasqual? Sí, s'aprova. Francesc Colell? Sí, s'aprova. Marc Jové? Sí. Sergi Montrabà? Sí, s'aprova, perdó. Molt bé, perfecte. Vale, doncs aquest primer ple extraordinari de l'Ajuntament, doncs ja són tots els punts que hi havia dins de l'ordre del dia i passarem a continuació a fer aquest ple extraordinari que actua com a Junta General de la Societat Serveis de Fogars de Montclús. Vale, el primer punt, hi ha dos punts a l'ordre del dia. El primer punt és aprovar la inactivitat de la Societat de Serveis de Fogars de Montclús, SLU. De fet, la proposta únicament és aprovar aquesta inactivitat. No sé si es vol explicar alguna cosa al respecte. Sí, si voleu us ho comento una mica. El punt d'informació de Fogars, el personal era contractat de l'Ajuntament, però amb un conveni que la Diputació de Barcelona ens donava els diners. Donat que el conveni s'exhauria ara en aquest any i era deficitari, entre el Covid i una cosa i altra, vam decidir doncs, passar-ho a la Diputació una altra vegada. Val? I bueno, per això ho hem deixat així. Se'n cuidarà la Diputació de Barcelona i nosaltres ens traiem la societat de sobre, perquè era deficitària i no hi veiem futur immediat. Les inversions que ens havia dit la Diputació de Barcelona... Albert, perdona, jo no et sento bé, et sento molt, molt fluix. No em sents? No et sento bé, no sé si els altres sentiu bé, et sento molt fluixet. Jo sí que l'escolto, jo sí que et sento. Sí? Fluixet? Jo el sento fluixet, però bueno. En resum, Raül, que la rotonda de Fogars era contractada a través de l'Ajuntament amb un conveni amb Diputació de Barcelona. Aquest conveni s'acabava el termini aquest any i vam decidir doncs, retornar-ho a la Diputació de Barcelona donat que era deficitari. Vale? No hi veiem un futur immediat. Les inversions que havia fet la Diputació que ens havia dit no les feia i per tant no hi podíem treure més suc i vam decidir tornar-los a la Diputació. Vale? I ja està. Alguna cosa més? O... No. Ja, d'acord. Vale, doncs se somet a votació. Només una pregunta només. Ah. El personal que estava contractat a través de l'Ajuntament, sí. si aquesta societat queda inactiva, qui representa que els despedeix o que no els torna a contractar? L'Ajuntament mateix o hi té algun vincle? Per rescindir el contracte, nosaltres ens hem desfet del personal i Diputació de Barcelona crec que els hi ha ofert continuar amb unes altres condicions. N'hi ha una persona que ho ha agafat, la resta no. Però això ho ha concessionat a una altra empresa i, per tant, com que és de Diputació i ha concessionat a una empresa, nosaltres ja no hi tenim res a dir aquí. Perquè els contractes que es feien any a any, per dir-ho d'una manera. Sí, amb el conveni. No renovant-lo... Els donaven els diners a l'Ajuntament i l'Ajuntament contractava. Ja, però vull dir, la contractació era any a any i si no es renovava, no es renovava, per dir-ho d'una manera. O hi havia un... Sí, però com que era periòdic... Eh?
No t'he sentit, perdona. S'ha quedat parat la imatge. S'ha parat, no? Bueno. Bueno, potser. Albert, no et sentim. Si et sents, tornes, surt i torna a entrar. A veure si així ho de... Ha quedat penjat, no? A veure si torna a entrar. Es nota que no hi ha fibra òptica, no? Els identifico perfectament. Si vosaltres no teniu cap problema, mirarien d'acabar el ple d'aquesta manera. Sí, sí. Vale? Perquè si no, em sembla que no acabarem mai. Vale? Vale, hi ha algun problema en continuar així? No. Vale? Pot fer. Doncs, en Joan em sembla que havia fet una pregunta que no havia s'ha tallat i llavors no ha quedat pendent de contestar. Sí, bueno, referent, crec que era referent a la contractació del personal i comentava que el contractava amb l'Ajuntament amb un conveni subvencionat de Diputació de Barcelona. No sé si vol fer cap altre aclariment. No sé si era aquesta l'última pregunta que havies formulat, Joan. Sí, sí, bueno, només he de saber com quedava el personal, vull dir, tant, no sé si ho sap, si m'heu de saber tu, Pilar, vull dir, no sé. És només saber si amb aquesta diguéssim, finalització d'aquesta empresa, l'Ajuntament tindria algun compromís amb aquestes persones, només volia saber això. L'altre dia em sembla que em vàrem parlar-ne, però a mi no em va almenys quedar massa clar i era això només. Ara, doncs el tema del personal, Joan, és el que comentava. A l'acabar-se el conveni, doncs, s'ha encarregat la Diputació, ho ha donat a concessió a una altra empresa i, per tant, els treballadors els ha triat l'empresa que ha guanyat l'adjudicació. Sé que els han ofert continuar els mateixos, amb unes altres condicions, i n'hi ha un, en Xavi, que ho ha acceptat i la resta no. Nosaltres aquí ja no hi podem entrar. Vale, d'acord. Vale. Doncs... En principi, és la proposta de acordar la inactivitat de la societat Serveis de Fogars de Montclús SLU a data de 31 de desembre de 2021, vale? Que ja, de fet, ja està inactiva des d'aquesta data. Doncs, si no hi ha res més, passem a votació. Vale? Albert Rovira? Sí, s'aprova. Anna Pou? S'aprova. Raül Lerones? Sí, s'aprova. Joan Pasqual? Sí, s'aprova. Francesc Colell? Sí, s'aprova. Marc Jové? Sí. Sergi Montrabà? Sí, s'aprova. Vale. I el següent punt de l'ordre del dia és elevació a públic dels acords presos, que és
tracta d'autoritzar el president del Consell a elevar al públic els acords presos i signar tal efecte quan els documents públics o privats siguin necessaris. Vale? No, hi, no sé si hi ha alguna cosa al respecte, doncs si no passaríem a votació. No? Doncs Albert Rovira? Sí, s'aprova. Ana Pou? Sí, s'aprova. Raül Herones? Sí, s'aprova. Joan Pasqual? Sí, s'aprova. Francesc Colell? Sí, s'aprova. Marc Jové? Sí. Sergi Montrabà? Sí, s'aprova. Molt bé, doncs en principi són els temes que teníem per avui. Doncs ja estarà. Gràcies a tothom per l'assistència i fins la propera. Igualment. Adéu, que tingueu un bon dia. Gràcies i bon dia. Bona setmana, ja ens veurem. Gràcies, igualment. Adéu. Adéu.